Hola i benvinguts a l'escola de dret. I tu, suspens? Ei, tens llicència per fer això? No m'agafaràs viu! Toc, toc, qui hi ha? La porta! Ei, sabies que les pastanagues són bones per la vista? N'estàs segur? Hello. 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 Oh no. Oh, un gosset! Vigila, maca! Té un ganivet! No, esclar que no. Au, vi que som-hi tots! Ei, hamburguesa! Jo abans era un cavall. Oh! I ara, de lluny, la cosa més divertida que has vist mai. Pomes! He's a magical pony flying to the sky on a magical Acaba amb ell. No tinc ni noció del temps. Què estàs dibuixant, nena? Estic dibuixant un os! Ràpid, no pensis en gats! Que ve l'avió! Que hi ha algun doctor aquí a la sala? Sí, jo! Doncs ets un empollon!